Benvinguts al mòdul 4 del curs sobre la transferència de resultats d'investigació titulat Els mecanismes de transferència. L'objectiu d'aquest mòdul és donar a conèixer als estudiants els principals contractes de transferència que es poden mitjançant, eh, gestionar mitjançant l'OTRI. Així com els principals tipus de protecció intel·lectual i e industrial que podeu utilitzar per protegir i explotar els resultats de la tesi. En la finalitat d'assolir aquest objectiu, aquest mòdul s'estructura en dos apartats. Un primer apartat dedicat als contractes de transferència i un segon dedicat a la protecció legal i la generació de propietat intel·lectual i industrial. Es poden identificar diferents tipus de contractes per transferir coneixement als agents de l'entorn socioeconòmic. Els dos primers fan referència a contractes que impliquen la generació de nou coneixement, com a conseqüència de projectes de recerca i desenvolupament en el que participen solament els investigadors, seria el cas dels projectes sota comanda, o també els agents no acadèmics, seria el cas dels projectes conjunts. Aquests projectes poden estar condicionats o no per la concessió d'ajudes públiques, per exemple, en el marc de les convocatòries del Pla Nacional que subvencionen projectes d'investigació. Un altre mecanisme de transferència són els contractes per a la formació a la carta. És a dir, això són cursos de formació que demana una empresa per a cobrir una carència o una necessitat concreta. En aquest cas s'utilitza el coneixement acumulat de l'investigador i no implica la generació de nou coneixement. Així mateix, en el cas del suport o assessorament tècnic i de la llicència de patents, s'utilitza també coneixement acumulat per realitzar activitats de consultoria en el primer cas o per explotar i comercialitzar els resultats de investigació en el segon cas. En l'últim apartat d'aquest mòdul es presenten els diferents drets de propietat intel·lectual i industrial susceptibles de ser gestionats per l'OTRI mitjançant contractes. Encara que així hem seleccionat o hem mostrat una selecció de mecanismes de transferència basats en contractes, existeixen molt més. Com es va indicar en el mòdul 2, el mecanisme de transferència que s'ha de seleccionar per a transferir, dependrà del tipus d'objecte a transferir i del destinatari. Us recomano la lectura de l'article titulat La vinculació ciència-societat, estereotips i nous enfocaments, que trobareu a l'aula virtual. En aquest article podreu identificar la gran varietat de mecanismes de transferència que hi ha i quins són els més utilitzats. En aquest segon apartat, anem a presentar alguns aspectes claus de la protecció legal de resultats de les investigacions. La protecció de resultats de la recerca naix de la necessitat de fer compatible la divulgació de resultats d'investigació amb la seva protecció i valor comercial. L'Oficina de Transferència de Resultats d'Investigació de la Universitat de València és la encarregada d'assessorar als investigadors sobre els resultats que tenen potencial de ser protegits i de gestionar els drets d'aquesta propietat resultant. Per tant, si considereu que els resultats de la vostra tesi són susceptibles de ser protegits, el primer que cal fer és contactar amb l'OTRI per rebre assessorament adequat. Es poden diferenciar diferents tipus de protecció de resultats de la recerca. La propietat intel·lectual, el copyright, inclou els drets d'autor sobre les obres literàries, artístiques, els dissenys arquitectònics o els drets sobre programes d'ordenador. La propietat intel·lectual reconeix l'autoria d'aquestes obres. Per tant, no poden ser utilitzades per tercers sense permís. A Espanya, per exemple, existeix la Societat General d'Autors i Editors, l'ESGAE, que gestiona els drets d'autor i s'encarrega de l'explotació econòmica d'aquests drets. El tipus de propietat industrial més important són les patents, els models d'utilitat i els signes distintius. El resultat de les vostres investigacions seran patentables si són productes o processos que compleixen amb els criteris de novetat mundial. Si són el resultat d'una activitat inventiva, és a dir, que no resulten de l'estat de la tècnica d'una manera molt evident per a un expert en la matèria. I també si tenen una aplicació industrial. El model d'utilitat és similar a la patent, però menys exigent. Pot tenir novetat nacional i es requereix que l'activitat inventiva siga evident, en comptes de molt evident. Per tant, com he dit, si penseu que els resultats de la vostra tesi són patentables, hauríeu de posar-vos en contacte amb l'OTRI per gestionar la, poten la potencial patent abans de fer públic qualsevol resultat o incompliríeu el criteri de novetat. Com ja us informaran en l'OTRI, els patents són nacionals i cal patentar en cada país on es vulgui protegir, amb el seu cost associat encara que també existeix la possibilitat de fer una patent europea. D'altra banda, els signes distintius són, per exemple, les marques que permeten diferenciar un producte de la resta de productes similars que hi ha en el mercat. A diferència dels anteriors sistemes de protecció, els signes distintius permeten identificar un producte o una empresa i diferenciar-los de la competència. El tercer tipus de protecció és el secret industrial, que consisteix en la protecció i en el manteniment del secret de les creacions intel·lectuals mitjançant un acord entre les parts. A diferència dels drets de propietat que otorguen protecció en front de tots, el secret només obliga a les persones que estan vinculades amb aquest acord o contracte. Per tant, podria donar-se el cas en què tercers arriben al mateix resultat i puguen explotar lliurement aquest coneixement perquè el secret no protegeix la invenció. Por último, recordar que el lottery de la universidad gestiona los contratos que permiten licenciar desde propiedad intelectual, industrial y del know-how. Y finse así el módulo de mecanismos de transferencia. Muchas gracias por la vuestra atención.